Bona tarda, benvinguts. Gràcies per estar aquí i els amics de la catedral tenim l'honor de presentar-vos a la doctora Isabel Rodada Lamsa, que bueno, molts de vosaltres la coneixeu, i fer la seva presentació és llarguíssima, és un currículum espectacular. Llavors, el que farem, Isabel, és resumir una miqueta perquè molts de vosaltres ja el coneixeu. Tanmateix, hi ha una part del currículum que és la més important. És una gran amiga dels amics de la catedral i de tots els catalans. Això és un títol que s'otorga molt bona gent. Isabel Rodà va néixer a Barcelona, es va llicenciar en Filosofia i Lletres, l'especialitat d'Història Antiga per la Universitat de Barcelona el 1970 i es va doctorar el 1974. Va treballar al Museu d'Història de Barcelona com a auxiliar d'institucions culturals del 68 al 76 i com a conservadora tècnica del 76 al 80. Durant aquests anys inicià les excavacions a l'Arpino, excavacions urbanes que van mostrar la vida dels seus habitants fa 2.000 anys. El 1972 va començar a treballar com a professora auxiliar de la Universitat Autònoma de Barcelona. El 1985 es convertí en professora titular i el 93 en catedràtica de la mateixa universitat. Va ser directora de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica del 2007 al 2012 i actualment col·labora activament com a investigadora adscrita a l'àrea de recerca i l'equip de recerca, arqueometria i produccions artístiques ARPA i com a codirectora científica de la Unitat d'Estudis Arqueomètrics i Serveis Científico-Tècnics. És especialitzada en epigrafia, escultura i arqueologia romana. Del 1989 al 93 va codirigir les excavacions del jaciment romà medieval de Santa Maria de Panissars, entre l'Epertus i la Jonquera, i el 1990 va participar en l'estudi de les inscripcions de les cultures de l'Augusteum de Narona, Croàcia. És acadèmica de la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi des del 2011. És membre d'honor de la Societat Arqueològica de Croàcia i des del 2015 és també acadèmica de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Coordinadora en obres col·lectives com Scripta Manent, la memòria escrita dels romans, ciutats antigues de la Mediterrània o Hispània, les províncies hispanes al món romà. El 2021 va publicar Ahir Roma, avui nosaltres, un llibre de divulgació sobre el món romà antic on recull alguns dels elements heredats d'aquell temps. Ha contribuït amb 76 articles en diferents revistes tècniques. Ha col·laborat amb 96 obres col·lectives. Podem dir que tenim 10 ressenyes, 11 llibres, 9 tesis doctorals dirigides i coordinació de 10 publicacions. I així podríem anar continuant amb una llista molt i molt llarga, però us repeteixo que el més important és que és amiga de tots vosaltres. Gràcies, Isabel. Gràcies, Joan. Gràcies, amics de la catedral. Gràcies, amics, que esteu avui aquí, perquè hi ha un únic secret de tot això que deia la Joana. És que són bons anys. Ella, gentilment, no ha dit la data de naixement, però esclar, és que és 1948. Quan ho penso, ho va funcionar per tíger, això. Per tant, tens molts anys de fer coses, evidentment. Els joves que esteu aquí, doncs ja les fareu, evidentment, però no és la mateixa quota de temps, i aprofineu-ho perquè són més fantàstics. Aleshores, moltes gràcies. Moltes gràcies també al director del Museu Bíblic i al Museu Diocesà, Andreu Muñoz, un amic. Una de les peces claus que aquestes dues institucions siguin tan actives que realment estiguin en contínua ebullició
canvi, obertura, espais, interpretació, publicació, a més de tota la gestió al voltant doncs, de l'Arquebisbat i de la Catedral de Tarragona, que porta molta feina política i té la gran ajuda dels amics de la Catedral. I fa també molta il·lusió que aquest acte s'inclogui dintre de Tarraco Viva, aquest festival impressionant que es va inventar, diguem-ho així, a Magí Serinjol, fa més de 30 anys, amb una cantonadeta de la plaça del Rei. I ara, penso que és no només el degar dels festivals, sinó el que mou més gent i, sobretot, que permet una immersió a la ciutat i el coneixement de la cultura clàssica amb un rendiment major. Per tant, tot avui és molt important per mi, us agraeixo moltíssim. Aleshores, clar, tenim dos museus separats físicament per la catedral, però que tots dos en formen part, també fins i tot en quant a les estructures antigues, les estructures romanes, que és el Museu Híbrid i el Museu Diocesà. Se m'ha presentat el Pompileu, si feia tots dos, mare de Déu, no sortíem aquí fins tard la comunió del pròxim any. Aleshores, doncs, vaig pensar una prova es fa al Museu Bíblic, doncs parlem essencialment de les peces que estan aquí al Museu Bíblic i que després podeu anar a passejar. Estava també prevista una visita, com veieu, anunciat, però el Museu Diocesà i el Museu Bíblic té la gentilesa, us han deixat un prospecte a cadascuna de les públiques. Hi ha els dies internacionals del museu, del 8 i 9 de maig, hi haurà entrada gratuïta, especial a més pels que heu assistit en aquesta xerrada. Aleshores, avui veurem les peces, no diré actualment, sinó doncs, amb una sèrie d'imatges i doncs, a través d'aquesta visita sigui més profitosa perquè les coses les saps normalment, les integres millor, les disfrutes més i et queden més a dintre del teu cap. No? Aquesta és la idea, aquesta és la intenció. Bé, i a més tenim moltes ajudes. Aquí, al Museu Bíblic, no només es dedica a Tarragona, no només es dedica a Tarragona, és un museu bíblic. Hi ha moltes peces que només es poden veure amb originals en aquest museu. Perquè en Polaé de Sant Menes, per exemple, n'hi ha molt poques, trobades a fora, normalment. No? I aquí tenim unes peces realment extraordinàries i també important restitució d'ambients. És a dir, no són peces que estan en una vitrina, sinó que estan dintre d'unes sales fetes i pensades per donar més vida al contingut de les peces antigues. Vull dir, és un tipus de museografia que va començar a Catalunya amb Pere Bogi i Pere, que era fa 50 anys de la seva mort el mes d'octubre, fundador de la gran arqueologia catalana, i en aquell moment, als anys 30 del segle XX, tenia la idea que les peces no haurien de ser només objectes bonics, estètics, sinó que havien d'estar dintre d'uns ambients per fer-los més entenedors. I això aquí al Museu Bíblic es fa molt bé. I a més sí que tenim l'espai de Tarragona, Tarracròpolis, que a més les peces de les que parlarem es va estudiar magníficament bé la Diana Gorostegui. Diana, segur que hauràs de corregir coses, perquè ella és ara l'epigrafia viva, l'epigrafia de referència que es fa a Catalunya, ella és de l'URB i de l'ICAC. Per tant, amb les seves lectures, les que veurem aquí també, les tindreu sortides en aquest llibre, que us el recomano moltíssim, perquè ja veieu que és un llibre practicable, no són 5 quilos de volum, però amb un contingut gran i fantàstic i molt ben il·lustrat, amb uns continguts tant de text com de forma extraordinaris. Per tant, tot això ens acompanyarà, ens pot acompanyar a la visita d'aquestes col·leccions romanes del Museu Bíblic. Les fotografies que us presentaré tenen una gran qualitat. No és ben bé, en absolut. És ben bé que té que ser. Sí, les coses s'han de dir tal com són. Que vam fer una sessió aquí, ben manitoniana, fent fotografies perquè jo tenia unes fotos, diguem-ne, de treball per cada bé. Unes fotos lletges, a vegades desenfocades, i ell, amb la seva professionalitat, doncs va fer tenir la gentilesa de fer tot el reportatge gràfic del Museu Bíblic.
primera, imatge que vull viure és continent i contingut. És a dir, el mateix edifici del Museu Bíblic està en un ala del fòrum de la ciutat de Tàrraco, d'aquell fòrum que la terrassa superior estava destinada al culte de l'emperador August, el culte imperial, que va ser un motor de dinamització social i econòmic molt important dintre de les ciutats més destacades del món. El culte imperial no s'havia de prendre com una fe religiosa en el sentit que prenem nosaltres, era propaganda política, és a dir, s'accepta aquest sistema de govern que ens porten els romans. I, evidentment, la propaganda política estava a la base d'aquest culte imperial. Tàrraco va ser realment capdavantera. Això ens ho diu un gran historiador, Tàcit, en els seus anals, on va morir August, gran emperador, el governant que havia posat fi a les guerres civils. El nostre món sempre està complicat, però els romans, al final de la República Romana, amb l'assassinat de Juli Cèsar, l'any 44, aquells dies de març de l'any 44, és que no en sortien d'un i se'n ficaven en un altre. Contínues guerres, ja no exteriors, sinó civils romanes. Clar, arriba August i tot això s'acaba. I governa 44 anys. Per tant, és el símbol del poder i de no governar. Aleshores, mor l'any 14 després de Crist, mor a la ciutat italiana de Nola, immediatament doncs, el procés apoteòsic de convertir-lo en Vivus Augustus. Els tarraconenses, aquí August hi havia estat 2 anys gairebé, on havia estat la capital oficiosa de l'imperi romà. No ens donem compte de la importància de la nostra ciutat. La ciutat que governava la província més gran de l'imperi romà. Això no és xavinisme, això són quilòmetres quadrats. Per tant, el paper de Tàrraco va ser importantíssim amb la presència directa de l'emperador l'any 26-25 abans de Crist. Els tarraconenses, una delegació se'n va a Roma, al seu successor Tiberi, i li demanen permís per fer un temple en honor de Vivus Augustus. L'emperador August Tiberi va concedir gustosament doncs, aquest honor que se'n feia al seu pare adoptiu i de seguida el posa en mans a l'obra. El primer que van fer va ser encunyar unes monedes, que ja veurem alguna imatge. I les restes d'aquest temple s'han localitzat. S'ha localitzat i ha sigut un esforç important del mateix Andreu Muñoz, també de Josep Maria Macias i d'ell mateix. És a dir, van fer que una tria de Capitolina, amb dos senyors i una senyora, i van tirar endavant aquest projecte, excavant a la catedral, i aquí estem mossèn Miquel Barberà, va ajudar moltíssim en el projecte de poder tocar, de saber si veritablement el temple de l'emperador August estava en aquest lloc. Clar, es buscava sempre aquest temple. On estava? Un temple dedicat a l'emperador August, divinitzat, no podia estar a la tercera cantonada a l'esquerra, però llegir és que estigués a la catedral, sota la catedral. Però calia tocar-lo. El nostre patró dels arqueòlegs, penso que Sant Tomàs d'aquí. Hem de tocar, hem de veure, hem de tenir experimentada doncs, la teoria que volem demostrar. Aleshores, es va fer l'excavació, no es va trobar el temple, evidentment, però es va trobar el basament. Es va trobar el basament, es va trobar els fonaments sota la catedral. Per tant, la catedral es fa sobre el temple romà més important de la ciutat per dos motius. Un, de dir, aquí hi havia punt de pagar, ara hi ha culte cristià. I després, perquè tenien la feina mig feta, tenien uns fonaments de més de 2,5 metres de profunditat ja fets. Fantàstic. Per què no es va trobar més aquest temps amb les seves columnes? Doncs perquè els materials es van anar reaprofitant per tot arreu. La majoria de les peces romanes de l'època antiga van acabar amb forns de calç. Clar, aquesta cal ens fa molt bé per construir noves coses, però no pas per conservar les peces. I aleshores, aquí tenim doncs, la situació del temple d'August, amb 8 columnes, important, un temple fantàstic, de 8 columnes, ja vol dir una cosa, doncs, normal és que fossin 4 o 6, la mida estàndard, podria dir, són 6, però aquí no, aquí es passen, de
aquest nombre, al centre, ja veieu la rata de la catedral. I aleshores, el porticat, al voltant d'aquest temple, aquí correspon al claustre de la catedral, restes conservades que també s'estan excavant el mateix equip que ha fet possible doncs, el trobar el temple, i l'altra banda és el que fem nosaltres. És a dir, estem dintre del porticat del recinte de culte imperial. Aquest recinte de culte imperial doncs, revelat en època de Tiberi, i el mateix emperador Adrià, l'any 122 després de Crist, va estar a Tarragona, va presidir un concili de la província i va fer restaurar el temple d'August. És a dir, que podem tocar ara doncs, aquesta realitat que va ser admirada en el seu moment, Tàcit. Tàrraco es va convertir en un exemple de totes les províncies de l'Imperi Romà, poca broma, eh? Per tant, el continent del Museu Bíblic és ja una obra romana essencial, una obra romana importantíssima que està doncs, viva a les sales que podem anar a recorrer. Aquesta és una de les sales. Aleshores tenim una dita amb l'estàtua d'August. I aquesta, això, es pot veure a la mateixa sala al costat. Per tant, aquesta maqueta és fantàstica perquè està en el lloc doncs, dels fets, en el lloc arquitectònicament que es pot tocar, evidentment, a un nivell diferent. La ciutat ha anat creixent, i ha anat creixent no només en població, sinó també en metres. Però tenim aquestes maquetes que ens ajuden moltíssim a ubicar-nos dintre d'aquest complex importantíssim arquitectònic de la capital provincial de Tàrraco, i algunes de les peces que ara tindràs al darrere són les que hem de tirar. Bé, aquí també és una altra vista. Aquí tenim la part, diguem, de la catedral, el claustre, aquí la planta de la catedral, i aquí, doncs, i aquesta és les peces que podem veure integrades, les peces arquitectòniques, dintre del nostre edifici. Continent, importantíssim el som. Bé, ara estàvem parlant de Tàrraco, això sí que és Tàrraco, estem a l'espai més important de la capital provincial, però és Museu Bíblic, i aleshores hi ha hagut un esforç molt notable per anar acollint peces tan originals com reproduccions per fer un discurs museístic. Ja no només és la importància de la peça original per ella mateixa, sinó posar els elements que estan en altres llocs i que poden ser integrats. Aquí tenim unes ampolletes dites de Sant Menes, d'aquest sant on la gent peregrinava, està a Egipte, després veureu el jaciment, està a Egipte, i és un sant molt venerat, un sant màrtir molt venerat del segle IV, i la gent, com ara es va a Lourdes i es porta l'ampolleta de Lourdes, doncs la gent anava allà peregrinava amb aquestes ampolletes de Sant Menes, el poble de Sant Manat, al Vallès Occidental, potser té alguna cosa amb aquesta continuïtat, amb aquest culte, i aleshores, de les ampolletes de Sant Menes, la gent se les emportava a casa seva, doncs, com a record pietós i uns efectes benèfics d'aquesta aigua. Per tant, aquestes ampolletes, aquí tenim dos molt boniques, són posteriors al segle IV, evidentment, és el moment de vida de Sant Menes, i es diu, on està aquesta peça? Es va trobar a l'Alexandria. Exhumat a l'Alexandria, d'una de les gens europeus i templars. Aleshores, amb camperols egipcis, l'any 1859. És a dir, que aquestes peces són originals, aquestes no són reproduccions. I aquí tenim Abomena, Sant Mena, segons es diu doncs, a Egipte, el jaciment, amb l'església conservada, està a prop d'Alexandria, per tant, era un lloc que està en desert, però relativament fàcil d'arribar d'aquesta gran ciutat, d'aquesta gran capital, que també va ser Alexandria, una de les ciutats més fascinants del món antic. Reproduccions, també n'hi ha, però per tipus de discurs
El museogràfic és tan important la peça humida com la peça reproduïda. Això és un segell de pa, la reproducció. L'original està a Tunísia, al Museu del Bardo. Aquí teniu aquests segells de pa, aquest costum de marcar els pans que va continuar fins al segle XIX, principis del XX. Encara els pans ortodoxes encara segellen amb palitos, amb uns motllos de fusta. I en aquest cas és molt bonic perquè té aquesta inscripció al voltant. Ellos son panes vivos, cuidin que quedo desquedo. Sembla que te quedo, no? Caero. I pas va, anem evolucionant les èpoques i anem evolucionant la llengua. És a dir, les inscripcions ens ajuden molt a entendre com es podia pronunciar el llatí, com evolucionava cap a l'època d'espècie d'edat les llengües romàniques. Aleshores, aquesta peça va ser estudiada per un article preciós que us recomano de llegir, i al final, la conclusió del seu article diu això: de nou, l'acció de descendir es reverteix de significat soterològic, salvífic, i amplia la semàntica espiritual sobre la que sustenta la progressió del descendiment. És a dir, la importància d'aquests objectes, aquests marcadors de pa, si aneu, per exemple, a Grècia ara, podeu comprar-los fins i tot com a records turístics, aquests segells normalment circulars, altres formes, però sovintegen més circulars, que servien per marcar aquest pa. I una exposició molt recent, a les col·leccions reals de Madrid, que és un equipament museístic, allà tenen molts més diners, deixeu-ho. I aquestes col·leccions reals, al costat de la Modena, davant del Palau Real, també recullen segells de pa. Com estava jo preparant, quan els vaig veure la conferència i pensant en el segell vostre, els vaig dir, bueno, posem també els que hi ha, no, aquests. Clar, aquí és. Fixeu-vos que són ja del segle XVII. És una cosa que va haver una continuïtat des de l'època tardoromana fins pràcticament als nostres dies. I normalment els denominats segells de pa són comuns a tota la conca mediterrània, les cultures fenícia, romana, grega, egípcia i jueva. El pa s'assegava per identificar el propietari i el forner, per poder classificar-los com la qualitat de la farina emprada a la seva fabricació. Aquests controls de qualitat que ara estem acostumats a veure als nostres productes, doncs això també estava previst aquí en aquests segells de pa. Però, sobretot, s'obre la pasta que ara torna al forn, però l'ornamentació és cristiana. Veiem aquesta producció del Museu del Bardo d'aquí, del museu, i aquests sempre amb matrius cristianes, amb símbols de passió, imatges eucarístiques, rosaris i signes latins o identitat del monestir de tot les cites d'on venen aquests segells. O sigui que ens per veure les peces, la continuïtat litúrgica d'aquests objectes. Bé, Museu Bíblic, entrem al món cristià, amb elements, aquest mosaic és preciós, és la reproducció d'un baptisteri al nord d'Àfrica. En tenen molts, a Tunísia, per exemple, doncs aquestes piques baptismals, podem que el baptisme en aquest moment és per immersió, revestides de mosaic. I aquí, a Manxet, es va fer una reproducció. Té un mèrit perquè, evidentment, no és fàcil fer una reproducció amb aquesta fidelitat, i els motius veiem que sovintegen en diferents suports. El Crismo, la Hi i la Ro de Christos, i l'Alfa i l'Omega com a principi i fi. Tant en aquesta pica baptismal com a la llàntia, que la llàntia és original, la llàntia del segle IV també amb Crismo, i aquest maó també amb el Crismo invertit, perquè esclar, aquest és un motllo, per tant, aquí està en negatiu per donar en positiu. Com veieu, aquestes peces, aquests maons, del sud de la península Ibèrica o del nord d'Àfrica. És a dir, a casa nostra, Catalunya, meitat nord de la península, si voleu, no n'hi ha ni un d'original. Sempre són de la Bètica o del nord d'Àfrica. A l'estret de Gibraltar no només separa, sinó que vertebra també dues parts, doncs, a les seves ribes. Tot l'Àfrica.
Per tant, veiem aquí també aquests objectes romans amb les seves inscripcions, que són un missatge en directe. Les dues peces de la dreta, ningú les tocava, evidentment, en el sentit que ningú ho ha gravat de nou, és a dir, és un missatge en directe de la pròpia antiguitat i reflexa de les creences del... Bé, anem a Tàrrega, hem fet una mica de passejada pel Mont Pimpi. Aquí, a la sala on està la maqueta aquella de l'estàtua, l'estructura arquitectònica, suposadament amb estàtua d'August, teniu també la fotografia de la inscripció de Ponci Pilat. És a dir, personatge històric, evidentment, que nosaltres el coneixem amb una certa vessant, però ell era de Judea i el que seria Marítima, ciutat romana més important de l'actual Israel, es va trobar aquesta inscripció aquí, una foto preciosa a la sala. I també tota una sèrie de monedes de la zona de Caesarea Marítima que us expliquen aquesta veritat de les narracions del Nou Testament i d'alguns episodis de l'Antic Testament. O sigui que teniu també aquestes imatges en peces o fotografia a les primeres sales de l'Ogeu. Ara anem en aquestes inscripcions de Tàrrega. Encara no estem a Tàrrega Ròpolis, per això. Això serà l'últim. Bé, les monedes. Monedes i inscripcions són molt difícils d'exposar. Són peces que ens comuniquen la ideologia del moment, que ens diuen com anava el llatí d'aquella època, del segle primer, segon, tercer, quart, el que sigui de tal de l'inscripció. Però que difícil, veiem una vitrina amb monedes, jo entrem així, passant allà, que poca atenció ens prestem. És molt difícil ressaltar la importància d'aquestes monedes. Aquí tenim una col·lecció molt bonica, tot de Tarragona, i es diu, fixeu que el tenim al càstil. Els tarragonenses demanen permís, el emperador els diu que sí, i l'endemà estan fent els planos, però ja fent una moneda. Vull dir, nosaltres ens posem a mà a l'obra i tenim circulant aquests exercicis fantàstics. Però no només hi havia el temple, hi havia un altar de... No sé si aquest no s'ha trobat on està, de la colònia. Categoria de colònia, només hi ha dues ciutats a tot Catalunya. Barcelona i Tarragona. Tots també són municipis, no la categoria jurídica de colònia. I aleshores la colònia triomfalista, com important, no? Doncs triomfalista, si voleu. Aquest altar segurament sí que podria estar a la zona que és a la pròpia ciutat. Tarragona romana està dividida en dos grans parts. A part de capital provincial, amb el circ, la classe de representació i els espais de culte, que hem vist, i després per la via Augusta pel mig, que passa més o menys per la Rambla Nova. La Rambla Nova és la fusilització de la via Augusta. A l'altra banda estava, doncs, la ciutat normal i correcta. Potser aquest altar sí que podria ser, diguem, a la zona de la ciutat. Potser proper és el fòrum, està el teatre i el territori, però de moment, així és com el temple, si ja l'hem tocat, l'altar encara. També tenim unes monedes, que tenim un preciós diam. El retrat de les monedes és impressionant. Ara donem tots els selfies que vulgueu i totes les imatges que vulgueu. Però els romans coneixien gairebé l'endemà quina era la fesomia del seu governant gràcies a les monedes. Els retrats numismàtics són fantàstics. Aquí no calles inscripció, no veus qui és, cap problema. Aleshores, la moneda més bonica és el sexterci, dos asos i mig d'oricalc, i permetia, com era una mica més grossa, permetia més detall en els cuis. I les inscripcions, evidentment, que ens donen els càrrecs imperials que en aquell moment tenien l'emperador. Aquestes són monedes que fan al·lusió i la d'Adrià, que recorda no és de Tàrrega, no s'encunya de Tàrrega, perquè això s'acaba a mitjans del segle I després de Crist, ja no s'encunya més moneda romana a Tàrrega, ni en altres ciutats de la península ibèrica, però sí que recorda Adrià, any 122,
vaig venir i fins i tot va ser víctima d'un intent d'assassinat, o sigui que tenim també un episodi amb el seu mort. Bé, tenim inscripcions amb molt tipus de suport. El més normal és que siguin suport de pedra, perquè la pedra, si es reutilitza com a bloc, com a element, doncs amb el mateix servei es conserva. Si s'han pecat, és una cosa no va també. En canvi, el bronze és molt més volàtil, perquè el bronze sempre té un preu, el bronze és molt car, i el bronze es fon i es fa monedes, fan armes, com vosaltres vulgueu, i és clar, aleshores es perd totalment el seu aspecte. Només normal trobar objectes de pedra que no pas objectes de bronze. I aleshores tenim els sarcòfags, com per exemple aquest, que té la seva inscripció important. És un, s'ha de trobar a l'Hort de Santa Tecla, al costat de la catedral, que encara l'han netejat, dona gust passejar-se per allà, que abans era doncs, un entrebanc de peces de diferents tipus. En canvi, ara doncs, realment ha sigut una recuperació de l'espai de Hort. Aquí teniu aquesta, l'ha situat a l'Hort de Santa Tecla, però en canvi és un sarcòfag romà. Segurament es va reutilitzar amb la mateixa funció de sepulcre d'inhumació i ja, al voltant, a la zona doncs, que podria ser de la primitiva catedral. Que hem de confessar que l'Andreu Muñoz tindrà feina a continuar buscant perquè encara no s'ha localitzat 100% doncs, en tota la realitat. Tenim una inscripció del segle III i és interessant perquè fixa't que és un dàlmata. És un gavé de Dalmàcia. I aquí estem ja al segle III, aquesta és la transcripció que va fer el gran professor Guies Alfeldi. Li devem molt a Tarragona i molt personalment a les grans obres que va dedicar. Tarragona era una ciutat que estava en el seu cor. Se li ha dedicat una inscripció en un lloc que li agradava molt, que era mirant l'amfiteatre de Tarragona. Aleshores, aquesta inscripció, doncs, Lluís Marquio, que no funciona, per proposa, que era Vernaculo del Matio, vull dir que era l'àlmata nascut a Dalmàcia, però mort aquí, evidentment, a Tàrraco, i que va fixir, fixeu-vos com s'escriu, fixeu-vos com les escritures es donen la idea de com es pronunciava i aquí els errors que hi havia. Això no passa gaire, inscripcions, sobretot les més acurades, de l'època a l'imperial. Després això sovinteja cada vegada. Aleshores que va viure, fixeu-vos quina precisió, 25 anys, 4 mesos i 3 dies. Sí. Jo la meva àvia no sabia l'any que havia nascut, més o menys, plus minus. Però aquí fixeu-vos com es compta doncs, exactament l'edat de l'infant. I la dedica al seu marit, que dedica al seu marit, a Cornelia Marquina. I després, fixeu-vos que segurament aquest senyor no li deien Marci el Temidor, li deien Dalmatio, el Dalmata. Perquè al final, li diuen clarament, Dalmatio Benimero. El Dalmata. És divertit veure també que en català es diu mal nom, a mi no m'agrada dir mal nom, perquè no forçament és un mal nom. No. És supernomen. Sí, ho diem en llatí, que a més ve un sobrenom, no? D'aquest personatge amb una inscripció amb una forma de taula avançada, que és això, per aquí i per aquí. Bé, després tenim un sarcòfag de pedra molt maco, que sempre s'havia dit que era un epígraf. Això és que si visiteu aquests dies les peces, quan estàvem mirant amb la Joana i amb el Pepe, clar, sembla que potser el camp estava rebaixat. Hi ha algunes zones que sembla que encara queda una resta de reforços dels peus de les lletres. També és de calcari de Santa Tecla, també va ser trobat a Santa Tecla la Vella, per tant, reutilitzat en època posterior, en època visigoda, i que és un producte típic castellers de Tarragona. Això es va fer aquí, com ho sabem? Perquè la pedra és d'aquí. I després, la tipologia, si aneu a la necròpolis paleocristiana, en trobareu la quantitat de sarcòfags al mateix tipus. És a dir, podem distingir el que és important i el que és fet fora. Ara, no sé, Diana,
aquesta inscripció, aquesta cartella, jo me la tindria molt, molt en cura, perquè sempre s'ha dit que era en epígraf, que era en epígraf, però jo veig aquí uns 6 punts de lletra, uns 6 punts. Sembla que tingui 3 o 4 línies, això no ho sé, eh? Vull dir que ens ho hem de mirar amb canvi. I la cartella, en aquest cas, no està com la taula avançada, sinó fixeu-vos que porta doncs, el que és una estilització d'uns dofins que tant serveix per inscripcions no cristianes com per inscripcions cristianes. Fixeu-vos aquí, aquests sarcòfags, aquí fixeu-vos que tenen una mena de dofins, però hi ha un prisma. L'estil és el mateix, la pedra és la mateixa, l'artesà pot ser el mateix, com a mínim el mateix taller, i que seguien els models que es feien aquí, i això va ser un Sant Claverí que els va estudiar a Bofe. I tenim d'aquests acanelats, que està a la necròpolis de Tàrraco, el Francolí, la necròpolis del Francolí, i que veiem que van produir-ne i bastants. Aleshores, és interessant que aquí en Francolí hi hagi un que sapiguem que és exactament d'aquesta sèrie de sarcòfags acanelats. I inscripcions noves, se'n troben. Aquesta inscripció, per exemple, no està en el corpus de Gesalt. Ara són 3 volums dedicats a Tàrraco, 2 dels quals van aparèixer pòstumament, és a dir, va treballar fins i tot després de mort. Doncs continuava donant-nos, regalant-nos el seu saber i són per nosaltres autèntics llibres de referència. Aquesta inscripció no hi és, perquè va ser donada per Josep Maria Brull, a veure, casualment, això m'ho explica ell mateix, no sé si està aquí, però si no n'hem parlat davant de la peça, va venir un camió abocant terres de la necròpolis d'anys 50-60, ell, no, 64 exactament, perdó, el 64, i va rebocar després aquestes terres a Cala Romana, i la mare va veure que aquell del camió i la va salvar. És a dir, també hi ha casualitats, no només les coses procedeixen d'excavacions, sinó de troballes casuals i d'algú benemèrit que la recull, la sap valorar i, a més, la dona després al museu bíblic. Aquí es tracta d'un fill i una mare, que es diu igual. Si la veieu, està a la vitrina darrere de la maqueta que hem vist en primera diapositiva i, aleshores, la primera... La primera línia, fixeu-vos que està amb el nen. CB és B. La punta de la R també. La primera lectura va pensar ser severa. Això és la part final de la inscripció. Fet amb pedra de Santa Tecla, que també és producte local. Aquí s'acaba. Però, esclar, després hi ha gent que té, doncs, no sé, potser 20, 30, l'últim 10 final, també de 10 mesos, però aquí tenim hic situs est. Si està el lleu aquí no és una severa, sinó que és un severus. Això, el severus és un cognom, molt, bastant normal a l'època romana, i fixeu-vos aquí que bonic que hi ha un H i una I. Per estar bé espai, perquè quan t'escrivia la màquina, arribava al final, aquí se m'escapava sense l'espai. I això també els passava a la forma, anàvem escrivint, i aquí s'acabava, per exemple, aquí fixeu que si això acaba, aquí hi ha de posar mater. I aquí s'ha dibuixat molt bé una T i una R annexa, que si no n'acaba les lletres. I aquí, no només per escanviar espai, sinó per fer, com es diu, la I longa, com es pronuncia ell aquí, en les I, aleshores, I, no és un tònic, no és un tònic com el nostre, sinó és una vocallada. També ens explica com s'escriu en llatí a les diferents èpoques i com es pronuncia. I aleshores ho dedica Severa Mater, inscripció funerària, que dos personatges, mare i fill, que tenen el mateix cognom. Però és una inscripció que encara no ha estat publicada perquè la donació va ser després de mort a Gisalt i per tant no la va poder incloure en el seu quadre. Bé, aquí Santa Tecla, som a Tarragona, doncs hi tenim un especial carinyo. En les excavacions, el que es diu l'Eroski,
amb aquesta basílica, amb tants problemes de conservació, doncs va sortir aquesta institució, va trobar les excavacions dirigides per Jordi López. Doncs clar, aquesta... Beata. Parla tecla directament, no? Esclar, hem de saber quina tecla estem parlant. La tecla, la trona de Tarragona, doncs, és l'època doncs, de Sant Pau, per tant, del segle I després de Crist. Aquesta inscripció és cristiana i molt posterior. I a més ens diu, aquesta és la reproducció que hi ha aquí al museu, perquè l'original està al Benat, i aquí teniu la descripció. Aquí fa el Beat de Tecla, verge, de Crist. Ei, patria a Egiptus, és a dir, venia d'Egipte. Era una santa tecla, si és Beat o de Santa, evidentment, d'Egipte, i que va viure, déu-n'hi-do, 77 anys. És a dir, tenim a vegades la idea de que es volia donar poc a l'època romana. Les inscripcions ens estan donant nonagenaris i centenaris. No ho diré en abundància, però sí prou normalment. Pensem que la meva edat era la vella de 60 anys. No, bé, no, la vella de 60 anys. I ara la cosa s'ha allargat afortunadament amb qualitat de vida i amb anys. No? Però aquí aquesta dona monja d'Egipte doncs, va morir a 77 anys i que va mereixer doncs, ja va descansar en el poble de Crist. Per tant, va ser una inscripció molt bonica. Fixeu-vos, estem en una època tardana, ja en el segle V, segurament, amb un tipus de lletra molt bonic. Fixeu-vos l'elegància de la ve baixa. De la ve baixa. Aquí ja el tipus aeronucial. És a dir, aquí la va gravar alguna persona que sabia ser un bon lapicida. No totes les inscripcions tardanes són lletges i mal fetes, no? Calia, evidentment, una oficina, una fiquina, un taller, que en aquest any aquí encara funcionava amb una qualitat i un saber fer inscripcions. Posat aquesta, evidentment, n'hi ha de molts altres defectuosa qualitat i que no faltarà d'actives. Bé, aquesta sala és molt bonica perquè ens restitueix un ambient. Aquesta museografia on fas que et fiquis l'ambient. Amb la reproducció d'un gran mèrit, sembla que es va encarregar a Tunísia, perquè fer mosaics d'aquest tipus no és normal, fer teseles, a la Tunísia encara es conserva l'art del mosaic. I aleshores es va fer la reproducció de la laura, de la tapadora monumental d'aquest personatge. És possible que fos un bisbe, tenim la certesa absoluta, però és un personatge molt important després d'obrer. I després també s'ha restituït un altar en el fons amb una inscripció que ja veureu que suposa que és. Aquesta és la inscripció suposa. Les lletres només, què fem amb elles? Però és fonamental, són les lletres que necessitem aquí. Ficteu-vos que quan llegim bé, tu o sí. Això, les lletres que nosaltres diem capitals i els romans dirien, diem majúscules i els dirien capitals. Tu o sí, després doncs, una puntuació i una A. Acabant amb tu o sí, ha de ser fructuosi. I si comença amb A, doncs auguri. És a dir, són el bisbe i els seus diables que van ser aquí martiritzats el 253, en unes construccions magnífiques, Andreu Muñoz, però això vol dir que mitjans del segle III. A Tarragó ja hi havia una comunitat important cristiana, amb tota la seva organització, amb els seus bisbes, amb els seus diables. I aleshores, la gràcia d'aquesta sala és que l'altar, no sabem si dir això, és una licència, no sabem si l'hem ficat o no, però segurament aquí hi hauria la inscripció
que recordaria els marcs fructuós, el bolí, que ho veig. Sembla que a vegades una inscripció que dius, oh, són facilitetes, no, però què ens diu? Li sent esprema com una llimona. És a dir, a veure què m'expliques, a veure si sense arribar a fer coses massa fantàstiques, lògicament, no? Però sí, intentant comprendre què ens vol dir aquesta inscripció, la forma, i tot es va perfectament en aquesta restauració, aquesta reconstrucció que han fet aquí en el museu, en el Museu Bíblic. I aquesta és la reconstrucció de la nau de funerària del nau de Sant Cugat, d'aquest òptim. Fixeu-vos que a l'època cristiana es torna a un sol nom, és important. Tota l'estructura onomàstica romana, molt complexa, com veurem ara les inscripcions posteriors, a l'època cristiana torna a tenir un sol nom, com a l'època republicana. Òptim, però qui era aquest òptim? Aquí tenim una transició, però òptim, aquí està anomenada la màxima preocupació per les coses, les divines formaleses del cel que Déu et va prometre, veig-ho aquí, te les ha concedit, reposes en la Santa Seu, Crist. Seria bisbe? És possible, és probable, no és segur. Fixeu la dignitat del personatge amb la seva toga amb el seu volum enrotllat a la mà esquerra. La qualitat és fantàstica. Per cronologia ens aniria molt bé doncs, cap a l'any 400 després de Crist. I l'original està a la necròpolis de Tàrraco i és un tipus de tapadora d'innovacions privilegiades. Això té un preu no només econòmic sinó també social. És a dir, és algú que estava en lloc privilegiat amb l'estructura cristiana i aquí veieu que també s'ha respectat el mateix, davant de les dades. La idea d'on està una sepultura, no només la qualitat de la mateixa, ens dona una idea de la importància del personatge. I a més per nosaltres és importantíssim, és una inscripció envers. Em penso que són exàmetres d'acrílic, segons va dir Joan Gómez Pallarès, i perquè és que és l'única inscripció mètrica sobre el mosaic que tenim. És importantíssim el valor d'aquesta peça com possible bisbe, com segura a la sepultura privilegiada a l'església del Francolí i, a més, doncs, que sigui un cas únic, tot ressalta el valor de la peça. I encara que sigui reproducció, està molt bé enquadrada, molt ben museïtzada, molt ben presentada aquí al Museu Bíblic. Bé, ara ens anem a Tarragòpolis. Aquí. I ara m'hauries d'ajudar una mica, hi ha coses que les has fet tu molt més bé que jo, perquè tu les has estudiat. Aleshores, aquest nom t'has dit molt bonic, l'Acròpolis de Tàrraco. Doncs, Tàrraco-polis, és a dir, un espai que no sé fa 3 o 4 anys que està inaugurat i que realment sintetitza molt bé aquesta funció de la part alta de Tàrraco-necròpolis, com això, part alta de la ciutat, no? I aquesta sala, doncs, recull les inscripcions de totes èpoques, a vegades amb fotografies o dibuix, com és en aquest cas. Aquesta inscripció que es troba a la torre de Minerva s'ha d'entrar per l'interior per veure-la, va ser molt ben llegida, interpretada i publicada com la inscripció més antiga de la península ibèrica. És que és del segle III, abans de Crist. És a dir, aquí els romans arriben al 218 abans de Crist, desembarquen amb fúries. A Tàrraco, de seguida s'ha instal·lat, Tàrraco és qui pion un opus. Tàrraco té un text, a l'obra dels Escipions. Aleshores, aquí tenim elements més antics, constructius, epigràfics i escultòrics fora de la península ibèrica. Si estudiem el segle III abans de Crist, doncs hem de reduir els àmbits de la península itàlica. En canvi, aquí, els romans arriben, tots ho sabem, per tallar la rereguarda d'Aníbal, que ja estava a Itàlia, i aquí aquesta inscripció diu Vivio Minerva,
És un nominatiu, no diu, home, però si el nominatiu és amb vos, sí, però és un nominatiu a Cal, és la tercera, abans de Crist, i en comptes de Minerva, doncs és Minerva, de tipus encara a Itàlia. Per tant, una dedicatòria, i a més, resulta que aquesta torre hi ha conservada la representació de Minerva, encara està in situ. Fa un cert temps se li va fer un forat molt desgraciat, eh? Comentava allà també amb la Joana. Aleshores, és la Ajuso, dedicada a Minerva, i a més, la representació d'aquesta deessa, el més antic fort d'Itàlia. No és per fer-ne uns fons macos, però no donem prou valor a la importància que va tenir a Tàrraco ja des d'època republicana. I aquí a Tàrraco Ròpolis comencem a tenir moltes inscripcions de diferents cronologies. Aquesta va ser molt divertida, perquè em vaig trobar la taula de la catedral. Es veu que el Déu Marc doncs, no estava massa venerat. Els amics cristians hi van a parar a la taula de la catedral. Quan es va fer la restauració de Marc tan important de la catedral, de la nostra catedral, doncs va sortir aquesta inscripció. Però fixeu-vos, és la Marti Santo. És un déu. Aquest sentit de Sanctus Nostrum no té res a veure amb aquest santo dedicat al teu mar. I li dediquen com un exvot, carregat els costums dels exvots, ho sabem, encara es practica en les nostres esglésies, santuaris o llocs de culte important, i aquest Ignosus Corpus et Geminia Festiva. És a dir, fixeu-vos també aquí la manera de fer les lletres, és estret el camp epigràfic, la T ocupa molt de lloc, el barret aleshores, doncs mira, si tot té una finalitat estètica amb aquesta T més alta. Però fins a tot també va coincidir al final de l'inscripció. Ai, que una mica amb la T, potser va passar. Però el que li va passar segon és el nom del personatge, és Corpus, la S petita, mireu que la modifica. Per la modifica val de tot, una S minuta. És el problema, les coses a l'antiguitat no es feien donar anys i canvis. Un taller havia de produir, un taller havia de tenir càrrecs, en donar-los, entregar-los amb el mínim espai de temps. És a dir, fer més o menys un dibuixet, aquí, aquí què vol que aquest text que es posi? Com vol que funcioni això? Més o menys es dibuixa, però no amb la precisió necessària, perquè empíricament sempre trobem que els errors de gravat es troben en el marge de la inscripció que s'acaba el camp epigràfic. Això és molt, molt, molt sòlid. Bé, aquesta inscripció és fantàstica perquè tenim un emperador. Els emperadors del segle II tenen una onomàstica que no s'acaba mai. No saps mai i quin emperador és fins que no arribes a la fi. Perquè, esclar, comença a ser doncs, descendents de Nerva, descendents de Trajà, descendents de Adrià, i en aquest cas és Antonius Pius. És a dir que el tanto, una onomàstica aquesta que després de l'època cristiana acaba sent només un sol nom, eh? I en canvi aquí tenim, doncs, oh, mira, tu, tots contents, t'ha perdut la paraula d'Adrià. No, no, que és el fill, que és Antonius. El successor, que és Antonius Pius. August, evidentment, amb els seus càrrecs imperials corresponents, amb aquestes sigles, descripcions romanes, són sigles, S.P.Q.R., no? És a dir, una significació de sigles, perquè necessiten també comprimir l'espai, el que passa que la manera de llegir les sigles, ahir i avui, és diferent. P.P., avui, P.P., que en roman no tenen el mateix sentit. Aquí de Paca, i a més ho dedica la mateixa ciutat. Hem vist els títols que tenia les monedes, la ciutat que posa el monument a Antonius Pius, a més un monument molt ben fet, quina lletra, té una estètica aquesta lletra preciosa, i a més té unes mides considerables, bastant més grans que la de Mart. I aneu tota la traducció, que seu a veure. L'emperador César, fill de Diví Adrià, net del diví Trajà Pàrtic, rerenet de Nerva, i aleshores, sí, hi trobaria un Adrià d'Antonius Pius. Clar, el natiu perquè està
està dedicat a l'emperador. No, saps? Els noms del senyor emperador comencen aquí i acaben aquí. És que és tota la inscripció, però aquests poliònims que són importants, aquesta, diguem, descendència divina, els seus antecessors que eren certs divinitzats, però no directes familiars. Era l'adopció, un adoptava el seu successor i el pare adoptiu era jurídicament vàlid. Per tant, els nobles, els patricis, els senadors del moment també a vegades tenen una onomàstica que no s'acaba mai. La moda també dels poliònims. I una peça preciosa, enorme. És la més important, més important, fins i tot si voleu, que la d'emperador Antoninus Pius. La veureu. És un bloc de marbre grandiós, sembla de Carrara. El que marbre bo, que encara actualment és molt valorat en el comerç actual nostre. Carrara, que vol dir lloc de pedra, la rel, sèptica, Kerr. Canals, canal, és el mateix treball que Carrara, que és un lloc de pedra, i amb unes lletres enormes, enormes, d'un personatge que era un ciutadà. Com sabem que era un ciutadà? Perquè pertanyia a la tribu Galèria, que ja ho conem, la visió. La tribu Galèria era la pròpia Tarragona i moltes altres ciutats romanes de casa nostra. I aleshores aquí tenim el cognomen, el nom personal, que seria Atticus, és a dir, no sabem quin prenomen, quin nom tenia, quin nom de família, quin gentilici tenia, que era de la tribu Galèria, això segur, i després que era, potser, recordo, potser podria ser una procedència geogràfica, però que es digui Àtic no vol dir forçament que ve de l'Àtica. I després que va tenir, per primera vegada va tenir un cert beneficio, primo, per primera vegada va tenir un benefici. Quin tipus de benefici va tenir? No tenim més text, no ho sabem. Quin tipus de monument era? Dos opcions. O podria ser un monument funerari, que sembla que és l'opinió més normal, o bé un edifici públic de Tàrraco. Però va estar trobada de Pocos, no? Pràcticament en la zona urbana de la ciutat. Però és preciosa, mireu-la, perquè l'estètica de descripció, l'estètica de com es va gravar aquest text, fixeu-vos-hi amb uns dissenys perfectes, més prims, més gruixuts, fixeu-vos-hi les lletres com acaben amb els seus peus, tan ben fetes. Aquí no s'ha sortit ningú de la línia. És magnífica la inscripció i la qualitat de la piscina que va acabar això. Bé, les inscripcions valen, les inscripcions es passegen i acabarem doncs ja ràpidament, perquè ara és que fa ja una hora exacta. Aleshores, aquí tenim una inscripció, per un museu, diocesà. Ai, ai. Conserva això. I el carrer de la Marceria, això. Esclar, això està realment, doncs, amb un assaig problemàtic cada vegada més, perquè està a l'intempèrie i la cosa es va arreglar. Com es pot arribar a llegir això? Aleshores, aquí tenim l'ajuda de la tradició manuscrita. És a dir, la gent del segle XVI, del segle XVII, doncs va passar, però aquesta inscripció estava en millor estat i la va transcriure, ens ajuda moltíssim a comprendre el que és el mes que tenim al davant. És a dir, que els manuscrits per la filografia ens són també molt vàlids. Perquè si la inscripció està bé, com a fet Àticus, no tinc cap problema, no? Problema de veure com acabava la cosa, però de lectura no. En canvi, en aquest sí. Aquest processatge, fixeu-vos com hi havia mobilitat a Montroma, i això era una gran capital de l'imperi, aquí veníem tots. Aquest venia, doncs, de la zona del nord de la península, de Nidum, que és actualment allò a Can Cabellos. És a dir que, mobilitat de tot un dàlmata. Ara veiem un cabell de l'oest. Per tant, aquesta gran mobilitat que permetia al món romà i sobretot una gran capital com era Tàrraco. Inscripcions reutilitzades, sí, aquí tenim una, que va ser doncs, reutilitzada com a contrapès de premsa. Per sort, una cosa és estreta i aquesta franja permet que es llegeixi tot el text sense massa problemes d'un personatge molt important, perquè va ser
de tenir càrrecs municipals, però com a jutge de quarta categoria, no sé, de categoria, doncs va saltar de categoria social. És a dir, la carrera política d'un ciutadà podia passar al grau següent de la categoria dels cavallers gràcies a l'exercici de certes funcions. I aquí tenim una inscripció que va quedar només el personatge que era aquest Antonio, aquest Lucio Antonio, Lucius Antonio, està dedicat a aquest pedestal, però es va... Aquí sí que no, després ho va enviar a cap esperança de llegir més text, impossible. El van esborrar amb tota cura per aprofitar-lo per fer una base de columna. Això segurament estava en el cantell ocult i ja no es van prendre la molèstia d'esborrar-lo. Va ser així, eh? Per tant, les pedres com es reutilitzen i aquesta base podria ser la part corresponia a la porta d'accés a la cementeria del carrer de les Coques. Hi ha un altre molt semblant del Col·legi d'Arquitectes, eh? Aquesta reutilització de la pedra pel mateix valor. No? Un bloc per a l'IPP com aquest, de 500, 600, 700 quilos, doncs realment és un bé preuat. Arribem al final. Aquí tenim inscripcions diverses vegades reutilitzades. Tot això és el terrat que volies. Eh? Aleshores, fixeu-vos que tenim una corona, un cèrcol, encara sentien corones als difunts, veritat? Doncs no, el costum era antic. A un cèrcol, a més, aquí Requiesci, no sabem qui està descansant, una inscripció cristiana, perquè no era tan bona piscina com els que van veure, i era sempre que la línia se'ls escapa de part. I després va ser posat de cancell, potser de la catedral Visigoda de Tarragona. Potser, ja ho sabem. Però vull dir, com la reutilització doncs ve de lluny i sempre el material preuat, que és la pedra tallada. Conjunció de cultures. Sí, aquesta és una peça de Vileta molt famosa. Aquí hi ha una reconstrucció, una reproducció de marbre de Carrara preciosa, preciosa. L'original està a Toledo, al Museu Sant Fermí de Toledo. Per què està allà? Perquè és una inscripció que té un text en llatí, un en grec, i només una pi, una alfa i una ioneta, que podria ser, i ara tens alguna idea? Està així. I el text més llarg és el text en hebreu. És la pileta trilingüe, fixeu-vos la menorà, els seus braços, però també símbols que comparteixen tant jueus com cristians, eh? Vull dir, els bons que s'acosten a un recipient. Això és pagar, és cristià, és jueu. Estem en un món de substàncies culturals compartits, i això és important doncs, d'entendre-ho. A Toledo, fins i tot, el Museu Sefardí, regeixo aquí a Coloma Barra, i Joan ho va fer arribar, on està exposada la recomenda Spileta, el detall de l'original, però és que la reproducció d'aquí està molt ben feta. És realment genial, no és un cartó de pedra, és un bloc de marbre treballat fabulosament bé. I fixeu-vos que el Museu Sefardí que hem triat com a imatge, la nostra. I jo us agraeixo moltíssim aquesta assistència, la seva presència, i si puc, doncs jo intentava respondre les qüestions que vostès vulguin continuar. Moltes gràcies. Conjuntament per entendre que aquestes inscripcions que van ser gravades en època de
dels Pius a mitjans del segle segon després de Crist, doncs continuen estant amb el mateix text sense que un copista no l'hagi canviat, com passa amb els autors clàssics, estimats autors clàssics, però un text directament de Ciceró no el tenim. Tenim copistes i copistes que us afegeixen, que us retallen, que us treuen, que s'ha perdut una part del text, que és fragmentari, i aleshores, doncs, per mi, els grans plaers de la Fira Filles està front a front amb el que diu algú en directe encara. Si voleu doncs, una cosa que ens ha la vida, no sé, i poso més imatges, alguna cosa que hagi quedat, doncs, així mitjà del cas, doncs... Els deu s'anima a fer una pregunta? Quines dimensions tenia? Perquè has tret una fotografia que les dimensions eren brutals, no? Els pedestals són bases d'estàtua, normalment. No. El teu tema en si incluïa des del claustre fins a quin festeig. Bueno, el temple no arriba fins aquí, arriba al porticat. Aquí arriba al porticat. Anem a les primeres diapositives, a veure si hi ha un ser. Però, que era immens, no? Aleshores, aquí pensem que el temple està sota la catedral. Les primeres excavacions, abans que tenia 37 metres, es va fer curt. Perquè el temple continua sota el presbiteri actual, no? És a dir, que és un temple d'unes dimensions, ara he portat aquí tota la simetria, perquè no és, diem, de museus. Nosaltres tenim el Museu de Museus aquesta part d'aquí. I després està molt ben conservat. Aquí hi ha parets de més de 6 metres d'alçada, que és una aula que es conserva darrere, des de la catedral, si pots accedir, i realment dius, mare de Déu. Igual que aquí hi ha les caseres que s'han trobat, que són visitables, les excavacions últimes, d'unes dimensions que quedes realment sorprès i miniaturitzat davant d'aquestes estructures de poder del món humà a casa nostra. I eren d'esperar, perquè esclar, una delegació dels habitants de Tàrrega no se'n va a Roma i no demana un temple per fer una coseta així petita, minoritària. Temples o càstils n'hi ha pocs, no n'hi ha les masses. També, per exemple, un altre temple de comptada d'un pallat molt important és el del Ciutat Francesa d'Orange, que també és un temple, un càstil. Però tots els altres temples que tenim a Catalunya són exàstils, 6 columnes, com el de Barcelona. La gran capital era Tàrrega, Barquina era una part, era un parc homòpid, una petita ciutat, una petita colònia, té 6 columnes. I l'altre temple que tenim així, ben conservat, és el temple d'Ausso, de Vic, a 60 quilòmetres al nord de Barcelona, però allà la restauració, esclar, a Vic hi havia molts canonges, que aleshores volien gairebé una columna cada canó, tot i no fer un temple exàstic, però en realitat per modulació amb 4 columnes, un tetràstic, 4 columnes, hi havia prou. Però l'únic que tenim de 8 columnes és el de Tàrrega, la gran capital, això és fascinant. Només això ja dona idea de la importància de la ciutat. Aquí, doncs, l'emperador August de 25 abans de Crist, aquí no es troba gaire bé, tenia una mala salut de ferro, August, això l'emperador, l'escriptor suatori ens ho diu molt bé, i sempre anava amb el metge Mussa, que es va posar bé, a més amb un clima de Tàrrega, això ho diuen els textos, eh? I aleshores aquí va rebre baixades. I què hi feia aquí? Per què se'n va anar gairebé 2 anys de Roma? Va passar 2 consolats teu aquí, el novè i el vuitè. Aleshores, per què estava aquí? Perquè s'estava acabant la conquista de la península ibèrica, les Guerres Càntabres. Les Guerres Càntabres, vull dir, l'últim reducte en el nord que quedava així bel·licós i 26-25 es va pensar que s'havien acabat aquestes Guerres Càntabres. August no hi va anar a primera línia perquè estava malalta, no estava en condicions de salut. I els seus generals semblava que havien vençut la guerra. Tant és així que amb els que neix
amb els associats, amb els jubilats de l'exèrcit que havien participat en aquestes campanyes, es va fundar la ciutat d'Augusta Emèrita. Augusta per August, Emèrita pels emèrits, pels jubilats. És Mèrita actualment. Aquesta ciutat té data de fundació, el 25 abans de Crist. August se'n torna a Roma tan tranquil, pensava que hi ha tota la península ibèrica pacificat, però no. A l'any 19 que brota la rebel·lió i aleshores envia aquí el seu general Agripa, que realment hi va guanyar totes les victòries militars, perquè August era molt bon governant, però no pas un bon militar, i aleshores Agripa sí que acaba definitivament les guerres càrtiques. Amb tot això es tanca el cicle de 200 anys que va durar la península, la conquesta de la península ibèrica. I després del 19 es remodela tot el nord de la península ibèrica, no només les zones de conflicte, sinó doncs, fins a casa nostra. Tarragona ja existia, evidentment, però Barcelona és fundada després de l'any 19, abans de Crist. És a dir, tots aquests moviments polítics importantíssims i que Tàrraco va estar doncs, en el rovell de l'ou, en el moment doncs, clau d'uns anys del regnat d'August. Per això, lògicament, un temple havia de tenir doncs, una importància no només perquè està a la part més alta de la ciutat que es veuria des de terra, mar i aire, ni a dir-ne, sinó també les mateixes dimensions. I el marbre, segurament seria el marbre de Carrara. És a dir, que el marbre de Carrara des del nord d'Itàlia, de l'Ligúria actual, però és que a Tarragona va arribar el marbre de Carrara en quantitats enormes. Tot el porticat, tot aquest porticat, es va fer el marbre de Carrara. Com arribem aquí? Doncs amb vaixells, el marbre pesa i el lloc de transport essencial és la via marítima, la via fluvial, la via aquàtica. I sabem que arribaven aquí els blocs amb rut perquè els tallers d'aquí funcionaven. S'han trobat moltes esquerdes d'eixes de feina, vol dir que no arribaven les coses acabades, sinó que arribaven a perseguir uns models de l'URSS, però fabricats a casa, amb material itàlic. Tot aquest poder de l'humà, tota aquesta capacitat de moviment que té, els mons anteriors era impossible. Un món grec, per exemple, amb totes les seves qualitats, totes les seves meravelles, evidentment no podia fer aquest esforç tecnològic i de transport que podien fer els romans. Si aneu a BBC, trobareu temples de marbre, sí, però al costat de les pedreres del Pantèlic. Si aneu a la Magna Grècia, a l'Itàlia Meridional o Sicília, tots els temples són de pedres locals estocades, no cap més de marbre, perquè clar, depenien dels recursos de la zona. En canvi, aquí no. I Tarragona és un esplendor en aquest sentit, de mides, de dimensions i de materials fabulós, realment fabulós. Ui. No sé què ha passat. Per les valls i muntanyes, cortins que en retornen els temps i ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguard de noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima amb gran passió. Muralles.
baix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi, tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si és tan calmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.